Doncs després d'una adjudicació a un contracte a la baixa que es va atorgar el 6 d'abril del 2024 a l'empresa Moventis, tant els treballadors com el servei han sigut retallats i no només això, a sobre, als 8 mesos de la contractació de l'aplicació d'aquesta modificació s'han aplicat un article 41 que ha retallat les nostres condicions laborals en relació a les jornades, a les vacances i a la retribució econòmica dels treballadors. Arran d'aquesta modificació de les condicions laborals ens han canviat les jornades de 15 dies que treballen en torns de 15 dies matí i tarda. Ens han posat de jornades de dies de matí, dies de tarda, dies que comencem a les 4 del matí, el dia següent comencem al migdia. És una modificació que no deixa conciliar els treballadors. Nosaltres el que busquem aquí és una sentència condenatòria a l'empresa i que restableixi les condicions laborals que tenim els treballadors i treballadores de l'empresa anterior operadora de Rosambús i restablir totes aquestes condicions de conciliació i de retribució de vacances i descansos. I també, per una altra banda, el que volem és que es restableixi un servei digne i de qualitat pels usuaris de l'Hospitalet. I això no ho diem nosaltres, ho diuen els usuaris i també ho diuen les 3 multes de més de mig milió d'euros que ha imposat l'àrea metropolitana. El que volem és que si una empresa no compleix amb el servei, que l'àrea metropolitana s'ho ha de repensar i ha de retirar la prestació del servei a aquesta empresa. Moventis d'Hospitalet! ¡Fuera Moventis d'Hospitalet!